yo no sé si son curiosos. ¿Quién es? Cuando tú fuiste el otro día estaba llamado mañana. Bona nit, menuts i menut més gran. Com des de fa molt de temps, per aquestes dates, heu vingut a visitar-me al meu campament perquè us indiqui el lloc i l'hora on arriben els meus amics, ses majestats, els reis mags d'Orient, a la nostra ciutat. Heu estat molt espavilats i heu entès les meves indicacions. Som al lloc que marcaven els estels. Gràcies per ser aquí, petits i grans. Sense la força de la vostra il·lusió, la meva feina seria en va. He parlat amb ses majestats, els reis mags d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, i m'han dit que estàvem molt contents de ser a la nostra ciutat, que ha estat un llarg i cansat viatge, ple d'anècdotes per mars i deserts. Voldria explicar-vos més coses, però crec que no és el millor moment. Així que farem una cosa. Aixequem el nostre element màgic i digueu amb mi les paraules màgiques que tots sabeu, perquè ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar, el vol del mussol, la cua del gat del Baix Llobregat. Petits i grans, mireu, ses majestats ja són aquí!
contigo, cariño. El cambio como baja, mira. Mira lo que hace el camello, Carlos. ¿Has visto? Carlos, llama a Gaspar. Llámalo, Carlos. Gaspar. No la haya visto en todo el rato. Carlos, llámalo. Esto lo grabo ahora que viene. Ayudar a los reyes que bajen. Claro. Sí, hacía un año que no se veía. Míralos a ellos. Mira, ¡Bien, el negrito! Yo no le veo el negro. sí, hombre, míralo ahí, está viniendo por allá. Sí, pero no veo la cara negra. Cuidado,